fet una sessió amb l'escriptora Inés Macpherson i ens ha fet una proposta de fer un relat conjuntament, o sigui, tots de la classe, que sigui de ciència-ficció i parlant sobre Marte. Per nosaltres, La Padrina aquest any ha estat excepcional, com per totes les entitats i institucions del barri del Raval, però ha estat una oportunitat extraordinària. Hem pogut desenvolupar el projecte Escola en Residència, que s'ha convertit en una línia central dels programes educatius i de mediació del CCCB. Ha estat un repte també respondre a les necessitats que havia fet paleses la pandèmia. Es va fer molt evident que per garantir la igualtat en l'accés a la cultura i a l'educació calia un esforç comunitari. Estem molt contents de poder participar un any més en un dels múltiples projectes de La Padrina per al barri. I aquest any el projecte que hem endegat amb el CCCB ens ha anat molt bé per l'alumnat que s'ha vist encara més castigat per totes les conseqüències de la pandèmia i dels confinaments, perquè aquest projecte ha permès que l'alumnat de quart d'ESO pogués anar cada grup 2 o 3 cops per setmana al CCCB a fer una part de la seva matèria i d'alguna manera poder sortir de l'àmbit escolar. Hem pogut fer un projecte amb La Padrina que gràcies a la col·laboració del MACBA i de l'escola i les famílies hem pogut sortir a veure el museu i apropar tot el seu art a les famílies i als infants. Ha estat un curs difícil per tot el que estem vivint de la pandèmia, però gràcies a tot el protocol i les mesures de seguretat hem pogut dur a terme aquesta activitat i realment hem estat tots molt contents de poder fer. Enguany al MACBA hem tingut la sort, diria jo, de tenir més a Padrina que qualsevol altre any. Això ha estat un any, realment aquest any de pandèmia ha estat un any curiós per tothom, també per nosaltres i pel programa Padrina. Ara fa just un any, quan ens plantejàvem o intentàvem prefigurar com seria aquest curs, no ens podíem imaginar gairebé, diria jo, el que finalment ha estat la capacitat de poder obrir cada dia les portes del museu i poder tenir grups escolars. L'encàrrec que els hi fèiem en aquest grup és variar l'activitat de l'arxiu de Joan Brossa ubicat en el MACBA. Aquests propis alumnes que es converteixen en dissenyadors i creadors d'aquesta nova activitat, primer de tot han de poder fer l'activitat que nosaltres tenim escrita en el moment. Què passa? Que en aquest any, en aquest curs en pandèmia, no s'ha pogut realitzar l'activitat perquè no s'ha pogut visitar l'arxiu de Joan Brossa i, per tant, el suport digital ha sigut la clau. Doncs és el primer any que participem en un apadrinament. Hem conegut bastant més a Joan Brossa. Aquesta activitat ens ha permès treballar en grup d'una manera molt diferent, conèixer les parts d'una visita. Aleshores, clar, ha sigut dos objectius, no? Com veuen els alumnes d'aquesta edat un arxiu, com ells ho farien perquè sigui més atractiu i també fomentar la visita a museus, arxius i, per altra banda, també descobrir la figura de Joan Brossa.
en aquests temps que corren de pandèmia i de Covid i tot això, doncs ha estat molt més complicat i ho hem hagut de suplir amb la virtualitat, no? Afortunadament, nosaltres com a centre de documentació ja teníem incorporat bastant la vessant digital i gràcies a la virtualitat doncs hem pogut mantenir les entrevistes amb les alumnes, donar-los l'assessorament i les idees que necessitaven per poder desenvolupar el seu projecte. Amb el tema del Covid ens hem trobat amb la dificultat de com ho faríem perquè no ens podíem posar en relació a diferents grups bombolla. Però com que també teníem molt clar que no volíem deixar aquest projecte i que pensàvem que si ens saltàvem un any l'any que ve seria molt difícil reprendre'l, doncs vam pensar que tot això ho podíem fer de manera telemàtica. És com molt difícil realment poder fer una activitat ben feta per a aquests col·lectius i no sé, hem tingut diverses idees i tal, però al cap i a la fi és complicat, no?